agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Va néixer Emelian el 3 de març de 1929. Es va iniciar artísticament en el taller de son pare, també escultor. En algun moment, ell es va definir com a un escultor figuratiu, idealista i apassionat per la forma, amb un matís romàntic i líric. Però alguns crítics han dit d'ell que és un expressionista modern, sense preocupacions acadèmiques, però sense apartar-se de les normes que dicta l'estètica, convertit allò clàssic en neoclàssic. Hola, molt bona vesprada. Parlem, ja hem vist la fotografia de Josep Raussell. Volem recuperar la seva figura, la seva trajectòria, a motiu d'aquesta última, que no única, donació d'algunes de les seues peces. Anem a aprofundir en Josep Raussell com a persona i, evidentment, com a escultor. Amb qui? Amb les persones que ja veuen que m'acompanyen, són amics, però tenen altres tipus de relacions amb ell, els companys de docència, exalumnes. Anem per parts. En primer lloc, Miguel Antonio Moncho, amic, exalumne i actual vicegermà major del Crist de la Bona Mort, i ara explicarem per què nomenem la germandat. Bona vesprada. Bona vesprada. També ens acompanya com a exalumne, exveí, company com a professor, Pepe Torres. Bona vesprada. Bona vesprada. I també completem la trilogia de convidats amb amic i exalumne Emili Salfa. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, tornem a parlar de Josep, no hem deixat de parlar, evidentment, de Josep Raussell. Suposa que tindre aquesta relació d'amistat amb Josep Raussell i veure com la ciutat de Gandia li reconeix el seu treball, suposa que és tota una satisfacció, un luxe tindre-lo com a amic? Pues sí, la veritat és que sí, ja ho vaig dir el dia de l'homenatge, que jo vaig passar de ser alumne d'ell, exalumne d'ell, a ser amic, és a dir, que ell en un moment donat inclús me va dir que no li diguera don José, que li diguera Pepe, perquè això me va omplir de goig, no? Perquè, bueno, la meva relació amb ell, pues, per supost, és a dir, a part de tindre-lo com a professor en l'institut, després, per mediació de la Hermandat del Crist de la Bona Mort, pues, sempre, com ell és l'escultor de la imatge, pues, sempre que hem necessitat, tant en les portades del llibre dels 25 com dels 50, com qualsevol cosa, la restauració del Crist, pues, ell, és dir, mos va aconsellar, mos va portar a la persona que tenia que restaurar-lo, és a dir, que ell sempre ha estat amb nosaltres. De fet, farà 2 anys el vam nombrar germà major honorífic de la Hermandat. És a dir, que, bueno, tot, bueno, a part d'això, pues, així en Pepe Torres i en, desgraciadament, una persona que mos va deixar, que era Fernando Mañó, en el 2008 li vam crear-lo d'Amics de José Raussell i ja li farem un homenatge en la Casa de la Marquesa, que va ser tot un èxit. Pepe, tot homenatge que se li puga fer en vida, perquè el tenim, afortunadament, entre nosaltres, a Josep Raussell, és poc, no? És poc, o sigui, és una persona, per mi, admirable per molts aspectes, no? No, és admirable com a professor, un professor que per mi era exigent, però al mateix temps molt pròxim, no? I molt preparat. O sigui, una persona de belles arts que va aconseguir preparar-se a una qüestió purament tècnica, dibuix tècnic, bueno, que jo a voltes exagere, però vaig fer una carrera tècnica i moltes voltes dic que sabia més dibuix quan vaig acabar l'institut que quan vaig acabar la carrera. O sigui que
és un home que és admirable, no? És admirable com a persona, és admirable com a professor i és admirable com a artista, no? O sigui, és que té moltes facetes. És una persona, a més, que jo no conec a ningú que no, quan parles d'ell, no els ve la sonrisa o l'agraïment. Jo tinc companys que estan, per exemple, un enginyer que està en Sevilla, per exemple, que va estar en sevillana, un altre que està en Terrassa, que també va estar en Egem, en fi. I aquestes persones, quan hi ha alguna cosa de Rausell, jo li ho envia, perquè és enviar-li una nota de Rausell i s'alegren i el contesten, i jo li ho remitixo una altra volta a Pepe perquè també es dona, en fi, se es dona compte que li reconeixen tot això, no? És un gran home que jo crec que deixarà, sobretot això, o sigui, a nosaltres els alumnes us ha deixat una huella, no? Però jo crec que les figures, o sigui, les cultures que ha fet, això és etern. Així t'he dit, per exemple, ens hem vingut ací a este punt, perquè darrere tenim, Emili, el que és l'estàtua d'Ausiàs Mar, no? Espectacular estàtua, que és una de les moltes que hi ha ací a Gandia, que Gandia estima a Josep Rausell. Efectivament. Jo trobo que, primer, com a persona, no? Humanament, és una persona que ha deixat en la ciutat, com dia Pepe, la petjada en tantíssims milers d'estudiants que han passat per les seues mans, i jo trobo que això és fonamental, o sigui, deixar aquesta bona impressió i que gent que ha aprofitat, com ha dit Pep, ell estudiant una carrera tècnica, en el meu cas exactament igual, és a dir, jo puc dir que els rudiments que han servit per a guanyar-me la vida han vingut per eixa via. És a dir, he seguit un poc els seus passos i en certa manera això és una manera d'agraïment, però molta gent que no ha seguit els seus passos també té aquest bon record humanament, és a dir, estem parlant d'una persona amb una calidesa humana molt important. Però després, com comentaves, està la seva obra com a escultor, ja no com a docent, sinó com a escultor. I entonces Gandia és beneficiària d'una part important d'aixes escultures. I, evidentment, l'Ausiàs Mar, que tenim ací, és la seva primera gran obra pública, perquè ell abans d'esta escultura ja n'havia fet, pensionat per la Diputació, i havia fet altres peces, però esta és la primera gran obra pública que és de l'any 59 i que dona peu a un element fonamental també en la ciutat, que és el reconeixement d'Ausiàs Mar, que a partir d'ahir es premis Ausiàs Mar i la ciutat dels clàssics, és a dir, que marca una tendència en la ciutat que jo crec que en el futur encara es revaloritzarà més. Estem parlant de ara farem referència a altres obres que tenim ací a Gandia, a més de l'escultura d'Ausiàs Mar, però en general la seva obra, tant civil com religiosa, es pot trobar en col·leccions particulars i en institucions com la Diputació de València, el Museu de Prehistòria de València, evidentment l'Ajuntament de Gandia o en poblacions com Beniarjó o Meliana. Meliana també li fa el seu reconeixement a Josep Rausell. Crec que va ser el seu discurs de fer efectiu la donació de les dues últimes escultures. Li fan un homenatge l'Ajuntament el 2008 i Amigos de Rausell. I després, el 2009, ese Museu Meliana, que després adquirís el seu nom. És a dir, que esa estima la nota en el seu poble natal i en Gandia. Efectivament. Ell ha deixat una part important de la seva obra a Meliana, al poble, que el nomena fill predilecte, i evidentment el vol mostrar aquest agraïment a la ciutat on ha passat 30 anys de la seva vida de dedicació i on manté una vinculació, on manté casa i on manté aquesta vinculació d'amistats i de gent, i per tant li cedeix a la ciutat, en aquest cas, tres escultures. Una que es va fer, ja es va donar en l'any 2008, i ara aquestes dues últimes que s'han donat en l'última entrega, que són la de Salvador García Panxaverda, una escultura en terracota molt guapeta i molt interessant, i precisament l'any 2008 li nomenen la possibilitat de dir, tenim el gran clàssic que és Ausiàs Mar, i en canvi no tenim una representació iconogràfica de Joan Martorell, i l'animen, sembla ser que va ser Toni Durà en aquell moment que el va punxar a animar-se a fer esta diríem prospecció o investigació de la figura, i clar, donar-li a un clàssic, donar-li forma iconogràfica, pues és una tasca
també motivadora, molt enriquidora, i Rausella ho fa. I després esta figura la fundixen en resina i és l'escultura que s'ha cedit a la ciutat. Per tant, tenim ara doncs, un nou icono de Joan Martorell que en el futur, si es volguera, podria perfectament també ocupar un espai públic sense problemes. Sí, així és. Anem a recuperar part d'un extracte del seu discurs durant l'acte de donació que va ser a la Casa de Cultura, on hi fa referència a, que sí, que quan va dir que el Meliana, quan va donar els esses obres, però va dir el Joan Martorell i el Panxa Verda me'l reserve per a Gandia, i fa referència al tipus de material que ella va dir. El Joan Martorell el podeu posar a un buigau, a l'exterior, sense problema. Anem a escoltar a Josep Rausell en aquest discurs parlant del material d'aquestes dues escultures donades. En l'any 2008, el Ayuntamiento de Gandia i els amics de Rausell me hicieron un inolvidable homenaje con gran asistencia de amigos y de mis queridos exalumnos, y allí de una manera informal acepté realizar una escultura de Joan Martorell. En 2009, en Meliana, creamos un museo con el nombre de Mosmel, Museo Meliana, aportando todas obras, algunas, unas más que otras. En el año 2010, el Ayuntamiento de Meliana me nombró primer hijo predilecto, realizando al mismo tiempo una exposición retroactiva de mis obras con aportación de obras que hice para la Diputación Valenciana. Así presenté mi escultura Joan Martorell, agradecí la presencia de Ximo Company, Toni Mollà, Ferran García, Juan Lladró, Emil Selfa y otros, y muchos amigos de Gandia que vinieron. Un tiempo después, el Ayuntamiento, en pleno, cambia el nombre del museo por Centro Cultural Rausell. Yo no sabía nada. Agradecí y doné de las esculturas que tenía en mi estudio, unas 17 más las que había donado, que ahora están expuestas allí en el museo. Me reservé las esculturas de Joan Martorell y de Salvador García Panxa Verda porque eran propiamente para Gandia como su destino. Sobre la escultura de Joan Martorell, es un polímero, está hecha a un tamaño como boceto, claro, pero que en caso de ponerla, se puede poner al aire libre y todo, porque la materia es más resistente que la piedra e incluso que la madera. Y, o sea, que se puede colocar en cualquier sitio que se quisiera colocar. Bien, sobre la escultura de Panxa Verda, o sea, Salvador García, la modelé en el año 59-60, o sea, tiene 60 años. Es terracota. Pero las terracotas, cuando están bien cocidas, yo tenía entonces un suegro que tenía una alfarería, y la cocía allí, y allí se cocía a más de 900 grados. No, es indestructible. Cuando se cuece menos, la terracota se puede deshacer. Pero estas están las egipcias, están las terracotas de Grecia, y están todas hoy con perfecto estado. O sea que esta del estado es perfecto de ella. Bien, sobre la escultura de Salvador García, la modelo en los años 59, tiene pues 60 años. En aquel tiempo, don José Mení me invitó unas dos veces con otras pocas personas a escuchar a la guitarrista Salvador García en su casa. Íbamos, me dijo que era bajito, que llamaba Cascales, porque me suena por eso, él y dos más personas. Y íbamos cuatro o cinco oyéndolo. Fuimos, pues yo creo que dos o tres veces, quizás fueron tres. Entonces me impresionó su grandeza y unos días después modelé, no como un retrato de Salvador, al que ya no volví a ver, sino como un homenaje a lo escuchado y a una exaltación y a la exaltación del autor y de la música que yo vi entonces. Ens hem vingut als peus d'aquesta escultura que ve, bueno, Ausias Marc, que va ser presentada en societat, per dir-ho d'alguna manera, l'any 1959, amb motiu del centenari de l'il·lustre poeta valencià, el nostre poeta Ausias Marc. Acabem de veure
un extracte d'aquest discurs que va oferir Josep Raussell en l'acte oficial de donació, no?, de les dues escultures de Joan Martorell i de Panxa Verda. La veritat és que allí vau estar, per suposat. Sí. Va ser un moment molt especial i emotiu. Molt, molt bonico, va ser preciós i, a més, sobretot i per damunt de tot, és lo emocionat que estava ell. És a dir, això ja va valdre tot lo del món. És a dir, sí, l'alegria, és a dir, que ell tenia, lo emocionat que estava, ell veure's allí al costat de l'alcaldessa, que li va dirigir unes paraules precioses. Després, bueno, pues tots vam parlar, cada un, Emili va estar magnífic, no? Després també el que el va substituir com a catedràtic de dibuix, Enrique Bofill, és a dir, tot meravellós. Després, bueno, els concerts de guitarra de David López, escolta, pues un poc, és a dir, per lo de Panxa Verda, no, i tal. Bueno, va ser preciós. El problema és que, clar, per el tema també del Covid, tampoc ho vam fer molt expansiu per a que allò no pegara un esclafit i la meitat se'n quedara en el carrer. Però, bueno, així no i tot, pues, n'hi havia prou més de mitja sala i molt bé, va estar. Però molt especial, molt emocionat, però sobretot per ell, per lo content que estava ell. Això és el que més em va satisfacer a mi. Pepe, vostè també estava present, era testic de com a exalumne, com a excompany professor, i deia jo, exveí, també. Exveí, també. O sigui, jo vaig tindre la sort de viure una època de la seva vida on vaig tindre les dues filles, jo recordo alguna de les anècdotes. Una d'elles, pues, li comentava a Joli, a Yolanda, la filla que la va acompanyar en aquesta ocasió, i els seus records, pues, d'estar convivint els fills, pues, mos va unir moltíssim, no? I ja el dic, és que per on el mires és una persona, una humanitat que se n'eix de lo normal, no? Entonces, qualsevol cosa que diguem d'ell, jo crec que mos quedem sempre curts. Una cosa que recordo d'ell va ser la il·lusió que tenia, perquè jo, quan Yolanda anava a comulgar, crec que era, li va fer un dibuixet molt senzill d'una paloma, una paloma blanca. Estava il·lusionat, no? Ella l'adorava. I és una persona molt sensible, però no cap dubte, i molt pròxima. O sigui, jo l'únic que dic és que en ningú moment, a més molt pròxima i molt agraïda. O sigui, ell, si us vau donar compte, per exemple, tenia una vinculació amb José Merí molt gran. O sigui, el considerava quasi son pare, no? I el volia, però el volia... I, de fet, don José Merí el va portar a Panxa Verda, el va... en fi, és una persona que... Va comentar també el seu discurs. Va comentar, exactament. O sigui, és una persona que per molt que parlem d'ell, jo crec que sempre mos quedem curts. Es feia de voler. Emili, estem ací en Parada Ausiàs Marc, que va ser la primera escultura, no?, en un espai públic obert a tota la ciutadania. Tenim el Cristo de la Bona Mort. També hi ha una altra imatge en la Setmana Santa, el Sant Sepulcre, Nostra Senyora de l'Esperança, i hi ha una còpia per ell en bronze de Francesc de Borja, no? Sí, efectivament. Ell, en els seus inicis, va tindre l'oportunitat d'estudiar per diverses ciutats europees, Itàlia especialment, però també per França. Va córrer món, no?, formant-se. I, precisament, com a becat de la Diputació, la beca de la Diputació comportava l'entrega d'un treball acadèmic. I això és el que ha fet que actualment la Diputació tinga entre les seues peces un primer bosset de l'Ausiàs Marc, que és el que està en Beniarjó actualment. O sigui, en la nostra comarca tenim una altra imatge d'Ausiàs Marc, no com està, però en traces semblants, que és l'origen d'aquesta gran escultura. Aquella és més menuda, i n'hi ha una còpia en Meliana i una en Beniarjó, a banda de l'original que està en la Diputació. Pues el mateix va passar en el Francesc de Borja. El Francesc de Borja, com a duc, no està ni com a religiós, està com a duc, en la seva gorguera i les seues borles. Hi ha l'original en la Diputació de València, en el pati del Palau de la Batlia, i una còpia d'esta imatge va ser feta per a Gandia i està actualment exposada en el Col·legi de Sant Francesc de Borja. O sigui que tenim una mostra, a banda de l'escultura religiosa, tenim una bona mostra de les seues escultures públiques en la ciutat. Això anava a preguntar. N'hi ha una altra en el Llombai, en la plaça de Llombai, en la plaça major de Llombai, n'hi ha una altra igual com aquesta. Francesc de Borja. Francesc de Borja, igual com la de la Diputació, igual com la d'ací. Però no s'acaba tot.
Bien, Antonio, també teniu com a germandat una altra obra de... Això resulta que... Però això, bueno, pues ara ho sabrà tota Gandia, no? Perquè fins ara... Bueno, sí, molta gent ho va veure perquè en els 50 anys de l'Hermandat, quan vam fer l'exposició, ell me la va deixar. En un moment donat, quan s'intenta fer la Germandat de la Piedat, pues es va posar en contacte amb ell, no va arribar a un acord, per lo que fora, no ho sé, i entonces ell ja la tenia a començar. De fet, tenia el Cristo, que per a ell era el més fàcil, perquè era la mateixa cara del Crist de la Bona Mort, el mateix cos, però en una posició de la Mare de Déu, com molt semblant a la Pietat de Miguel Ángel, és dir, i entonces està la Mare de Déu així, però clar, la Mare de Déu no, està el cos i les mans agarrant al Crist, i li faltava acabar el cos i la cara. No ho sé si és que a lo millor al dir-li que no i tal, pues va deixar aparcat i tal. I en un moment donat, jo li vaig dir, don José, dic, això ho tindrà que regalar a l'Hermandat, dic això. I ell, com és tan renoble, perquè és massa noble, va dir, pues claro que sí, m'ho va regalar i nosaltres ho tenim en un local que té l'Hermandat, en la parròquia de Cristo Rei, un quarto que mos va deixar el retor, i ho tenim allí. Però bueno, que jo pense que algun dia tindrem que donar-ho al Museu de la Setmana Santa de Gandia, i jo personalment i este senyor tenim coses particulars que mos ha fet i mos ha regalat. La meva dona... Teniu tresors en... Tenim moltes coses. Quan la meva dona va ser madrina de la Setmana Santa, li va fer una cara del Cristo, que la tinc. Quan el meu nen major, que li diuen Àngel, va néixer, em va regalar un dibuix de dos angelets fent silenci i teixina perquè n'hi havia un xiquet dormint, que el té el meu xiquet, el meu Àngel el té en el capçal del llit. I, bueno, hi ha tres coses que ha anat ell regalant-me i que les tinc en casa i que, bueno, pues que estic desvanit de jo també tindre patrimoni de Pep Rausell, del meu amic Pepe. També patrimoni de Rausell. O sigui, tenim és que això, o sigui, ell és una persona entrega totalment, no?, als seus amics. I, entonces, qualsevol cosa que veu que puga fer-te gràcia, te l'oferix. O sigui, que és així, no? Això recorda a Picasso, també, artista que molta gent particular té dibuixos que feia en un moment donat en una servilleta com aquell que diu, i això és la gràcia, no?, d'una bona persona. Ell tots els anys ha cultivat el gust per fer les Nadales i tots els anys sempre envia una fotografia d'alguna peça, d'alguna Nadala, i bueno, i evidentment també per edat i per la majoria d'edat i tal, el que ha fet ha sigut també, segurament, també agrair aquesta amistat. I bueno, jo concretament conservo una obra profana que em va regalar, que és un baix relleu del Tannhäuser, de l'òpera, i el tinc també molta estima, el va fer en resina, i... El tenim, exactament, doncs sí, senyor, i també el tenim nosaltres. Entonces, ho dic perquè ell ha cultivat aquest gust. I després, una altra cosa que jo trobo que també té un cert interès recordar, sobretot els que hem sigut alumnes, i és el tema de que totes aquestes obres, l'Ausias Marc, el Crist de la Bona Mort, han eixit de l'institut. Sí, o sigui, això... A l'inici de l'institut. L'institut era una institució, perquè quan Gandia era una quarta part del que és avui, l'institut era fonamental per a la ciutat. De fet, l'Ajuntament no movia fitxa per a fer aquestes coses, tenia que recurrir a on estava la font del saber en aquest moment. Després la ciutat s'ha fet gran, s'ha diversificat i té altres components, hi ha altres pols del saber. Però en aquell moment l'institut era el faro guia de la ciutat. I allí és on es gestaven les coses, el Premi Ausias Marc, vaig estar allí, i aquestes escultures vaig estar allí. Però és que els alumnes tenien l'ocasió de seguir el dia a dia d'això com anava fent-se, tant del Crist com de l'escultura. Tu que ho has viscut més inclús. Jo recordo els comentaris que feia quan estava fent el Crist, que el José Merí, en la classe d'ell, en les interrupcions que feia, mos contava... el que estava vivint, com estava Pepe Rausell desenvolupant el Crist. I deia, és que són les venes, és que ell venia, vivia una intensitat, seguia l'obra, no?, tremendament. O sigui que
És una persona que ha arribat a tots, no? I este home, el Dic Marí, jo crec que va ser un poquet el seu pare, no? O sea, i de fet, en l'homenatge el va recordar, perquè el va ser el que va portar a escoltar la Penxa Verde i tal, va ser el Dic Marí, no? Entonces, ¿qué vos? Es que puedo decir tantas cosas de ello. Yo creo que podríem estar, si tinguéssim un cafenet, podríem estar hores i hores parlant sobre Josep Rosell, afortunadament. Allò important, el tenim entre nosaltres. Quan vam restaurar el Crist, nosaltres, clar, vam recurrir a ell. Pues bueno, qui va anar a buscar? Pues a un xaval que ell el coneixia, que havia sigut exalumne d'ell, Nogueroles, que havia acabat el curs de restauració en Sevilla. Bueno, va ser meravellós, hi ha que fer-li radiografies, ja mos tens desmuntat del Cristo i anant i portar-li a fer-li radiografies i tot, però i ell damunt, al costat d'ell, sempre per a que això era perfecte, és a dir, perquè com era una obra d'ell, doncs pues escolta, la cuida, és a dir, la cuidava i la cuida, i ell sempre diu que és a dir, l'Ausias Mas serà l'Ausias Mas, però ell diu que la seva obra més que en ell sent més satisfet és en el Crist de la Bona Mort, en eixa pau, que dona. Pues hem de posar ja el punt final, s'hem quedat sense temps, el que dèiem, podríem estar hores i hores, afortunadament, parlant de, i també parlant amb ell, 92 anys té ara Josep Rosell, i continuar disfrutant d'aquests reconeixements, i ho agraeix, pues ara, aquesta mostra de donació de dues escultures, Joan Martorell i Salvador García Panxa Verda. Als peus d'Ausias Marc posem el punt i final. Emil Antonio, Pepe, Emili, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I tot un luxe, no?, tindre ahir al costat a Josep Rosell. Moltes gràcies. Fins una pròxima. Posem nosaltres el punt final des d'ací, des de l'escultura d'Ausias Marc, obra de Josep Rosell, que va ser la primera en instal·lar-se en un espai obert públic a la ciutat de Gandia. Ja veurem quina és la destinació del Joan Martorell i del Salvador García Panxa Verda. Gràcies per la seva companyia i fins al pròxim programa. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles, abonos fitosanitarios, herramientas y riego, mantenimiento de jardines y poda. Hola, avui des de Naturae Gandia anem a parlar-vos d'una novetat que tenim ací al Garden. Es tracta d'una casa holandesa que fa aromes en forma de fulletes, val, que l'essència va dins. Entonces, nosaltres és molt fàcil de gastar, tenim uns cremaors, que n'hi ha molta varietat d'ells, com podreu observar. S'encén el que són les veletes de te, en el cremaor, i podem gastar-les la cera. En el cremaor podem crear les nostres pròpies aromes combinant uns i altres, i n'hi ha una gamma molt extensa d'aromes, tant cítrics com naturals, de flors, ja a gust de consumidor. La veritat que són aromes que envolten tota la casa, un aroma molt natural i molt fi. És una casa, com dic, que és holandesa, està instaurant-se en Espanya, i nosaltres com a novetat el tenim en Naturae, realment en tota la Safor és el primer, és una novetat, i com a tal estaria bé que ho provareu perquè vos encantarà. Un salut. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego.
mantenimiento de jardines y poda. Desde l'àrea de medi ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona, la convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona. Bé, avui hem vingut a passejar pel terme i proposem pues, parlar dels usos de les nostres plantes silvestres. Les plantes silvestres tenen diferents usos. El més comú és el medicinal, el mengívol. També s'han utilitzat les plantes per teixir, per fer diferents cordes o embobar les cadires o fer cistelles, etc. Però avui parlarem de dos usos d'alguna manera especials. Un seria l'utilitzar les plantes per la seva bellesa. Això és una corretjola de marge, un convolvulus, n'hi ha diferents corretjoles. Aquesta és de les més boniques que podem trobar. Aquesta és la convolvulus altioides, corretjola gran. És una planta bastant abundant que té un creixement expansiu, que bé repenja o bé recobreix el sol, el terra. És una planta que, per la seva bellesa de les flors, hem trobat una que està començant a florir, encara no té totes les flors obertes, però ara podríem trobar algunes mates que el color rosat o porpra que tenen les seves flors pues, pràcticament ho cobreix tot. Bé, és una planta que la podem utilitzar als nostres jardins, una planta molt resistent a la sequera, és una planta que pràcticament no té plagues ni malalties i és una planta que és bonica per se, i que la podríem plantar per això, per recobrir el terra o plantar dalt d'un marge que, pues això, que es despenjar i aportar a la seva bellesa pues, als nostres jardins, sobretot públics, però també privats, o bé la podem plantar en un cossiol, una jardinera a casa, en un balcó que repenge. És una planta, diguem-ne, vivaç, que quan deixa de florir, quan arriba el calor, s'asseca i que al final d'hivern següent, principis de primavera, torna a rebrotar i un creixement molt ràpid, pràcticament ocupa molt de lloc i a partir del mes de maig, juny, fins i tot juliol, ens ompli i ens beneficia de la seva bonicor a través de les seves flors. També la fulla és bastant bonica. Bé, és una planta que ja dic que podem tindre a casa, per això, si volguérem reproduir-la nosaltres mateixos, hauríem d'esperar una miqueta més que les flors es transformar en una capseta, en una càpsula que conté llavors, agafaríem aquestes càpsules, secaríem, les fregaríem i extrauríem la llavor i les sembraríem, com qualsevol altra planta que podem sembrar a casa i a partir d'ahí tindríem plàntules que les aniríem ubicant o bé al jardí o bé, ja dic, als cossiols i jardineres de casa. És una planta també que la podem utilitzar com a medicinal. Tant les fulles com les flors, però sobretot les arrels tenen un efecte laxant i per això es podria utilitzar per a casos de restrenyiment diguem, continuat. És una planta que hauríem d'utilitzar-la en dosis moderades, sempre en poquetes quantitats, perquè si es passem l'efecte laxant es torna empurgant i aleshores ja seria una miqueta més complicat el seu tractament. Per això ja dic, és una proposta bàsica d'utilitzar les nostres plantes en els nostres jardins. No sempre hem d'omplir jardins públics i privats de plantes procedents d'altres ecosistemes, d'altres països, d'altres continents. Tenen les nostres plantes, que no tenen, la majoria no tenen res a envejar-li a les plantes alòctones
o estrangeres. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona. La convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.